Anem a començar perquè el dia ja veieu que ens apressa perquè es fa fosc a les 6 i per tant hem de mirar que tota la cerimònia doncs, la puguem fer doncs, de clar i amb llum de dia. Començarem amb la banda de música de l'Escola Municipal de Porreig que ens interpretarà una primera peça. Quan vulgueu. Gràcies. Un fort aplaudiment per la banda de l'Escola Municipal de Música. Bé, repeteixo, bona tarda per acompanyar-nos en un dia entranyable per a la nostra escola. Sempre hem volgut fer-nos grans al costat del nostre poble i de les seves entitats. Per això, forma part del nostre ADN per participar del calendari festiu de Porreig. I des de fa molts anys, quan s'apropa una festa important, ens agrada portar-hi el nostre granet de sorra. Alguns exemples són els gegants, pròpiament, les cantates, les rues de carnaval, els jocs florals, efemèrides com el Dia de la No Violència, la jornada sobre emergència climàtica, els tallers amb els diables del Clot de l'Infern, la corrida infantil, etc. Feia una temporada, una bona temporada, que es parlava del pes excessiu de la Rita i de Marçal a l'hora de participar a la cercavila. Quan nosaltres tenim alumnat de 10-11 anys que havien de carregar-se les espatlles la Rita i el Marçal, i realment, doncs, era dur. Fins ara, ja s'hi havia fet una actuació substituint l'estructura de cursa per una de més lleugera, però malgrat això, no va ser suficient. Continuaven sent pesats. L'AMP actual va decidir emprendre aquest projecte, la creació d'uns gegants nous pels nens i nenes de l'escola, que avui es fa realitat. La mainada i els mestres us volem agrair a l'AMPA i felicitar
per aquesta gran iniciativa. Moltes i moltes gràcies. Us faré 5 cèntims de com va anar una mica el procés creatiu. Es va iniciar a finals del curs passat sota el mestratge i guia d'Antoni Mujal, mestre geganter de Cardona i la Monte, amb l'ajuda dels més grans de l'escola. Conjuntament es van gestar la creació d'uns gegants nous per a la nostra escola. Vam fer una xerrada a cicle superior, on se'ns va explicar el procés de fabricació d'aquests gegants. Tota l'escola va poder imaginar com volia que fossin aquests gegants i tothom va fer un dibuix. Un grapat d'aquests dibuixos van servir de font d'inspiració per realitzar els primers esbossos. Amb grups reduïts d'aquests més grans van poder participar de les primeres fases d'aquest projecte. L'altre dia, quan celebràvem la castanyada, alumnes de l'Institut de Primer d'ESO comentaven, que era tota la gràcia. Diu, jo vaig modelar les orelles. L'altre deia, les galtes són meves. El record d'aquesta obra artística perdurarà a les seves ments per sempre. Les manetes de colors que ja veureu, que porten els davantals, han estat estampades per l'alumnat d'Educació Infantil. Tots plegats han fet una votació per triar els seus noms. Ha estat, com veureu, doncs, una feina compartida i desitjada per tots. Ara ja són una realitat. Per cert, una realitat que ens complau i que ens fa feliços. Aquest pols vital, aquest nou batec, l'acompanyeu, companys i companyes, que a partir d'ara ballareu i fareu xerinola plegats. Els gegants de Porreig havien de venir els de l'Ametlla de Merola, però finalment no han pogut ser aquí. Els capgrossos de l'escola Bressol Estel. També les perites Bujarrat de la Cuca de l'escola Sant Martí. Tenim representació, però que eren poca colla per portar també doncs, aquesta cuca. I al final també doncs, no ha pogut venir. En Marçal, la Rita, en Guillem, la Caral, que ja formaran part d'aquest passat alegre, festiu i divertit, del qual tots en portem un bocí. Bé, suposo que teniu moltes ganes de veure'ls, doncs ara és el moment de que els gegants de l'escola, ara això encara... Ara sortiran, doncs, aquests gegants tan esperats i desitjats. Un fort aplaudiment. Per aquests nous gegants de l'escola que se sentin volguts, estimats per tota la comunitat educativa. Ara, els gegants de Porreig ens han demanat, en Martí i la Carme, que els feia molta il·lusió de padrinar aquests nous gegants i que els volen fer un obsequi. Doncs, endavant amb l'obsequi. I suposo que tenim els gegants, però aquest nou batec, aquest pols vital, ha d'anar acompanyat d'un nom.
i doncs, els nostres gegants, lògicament, tenen nom. I ara faran entrada els noms d'aquests gegants nous de l'escola de Fred Mata. Endavant! El nostre gegant es dirà Ronda i la geganta es dirà Marieta. Per molts anys, podrà acompanyar les festes de Torrent, de l'escola, i formin part d'aquest esperit del divertit festiu de l'Ebre que ha d'acompanyar el poble i a les seves entitats. Bé, i ara el que ens agradaria i ens critica qualsevol vegada és on fer ballar els gegants. I per tant, ara fem els gegants del primer que es preparin per fer una primera ballada. Ara, si deixem una mica d'espatlla aquí al mig, fem una mica de cèrcol, una mica de rotllana per poder ballar. Ok, aquí. Veieu els gegants de Torrent que ens han obsequiat, eh? El Martí i la Carme són preciosos. Moltes gràcies, eh? Moltíssimes gràcies. Bé, moltíssim. Ara el que farem serà una ballada amb els nostres gegants de l'escola i llavors acabarem amb un ball de trompeta on els gegants de Torrent i els de l'escola ballaran conjuntament amb la música de la banda. Però primer els de l'escola amb els capgrossos esteu a punt ja. Vinga, ballada! Capgrossos, no sé què us ha d'agafar, l'Àlia. Sí.
Van les flautes que es preparin de cinquè. Ja veureu que són més lleugeres, són més portables i per tant l'alumnat de cicle superior els podran fer ballar perfectament. Estem a punt ja, Andrea, Macrofus, Lluia, Gil. A veure les flautes com les tenim, la Gemma, Lluia, que surten un guillem lateral, també. A veure, fem una mica d'espai, perquè tinguem en Roure, la Marieta, en Guillem i la Caral, que faran un dels balls que són tradicionals i típics aquí a l'escola. Acompanyats per la banda, que si no vaig errat ens tocaran música molt sentida, ja ho veureu. Per tant, els nens i nenes de l'escola que es preparin per fer-los ballar, també els capgrossos de l'escola municipal, l'Estel, l'escola Bressol, que ens venen guarnits i molt macos i a punt de ballar. Per tant, capgrossos de l'escola Bressol Estel, els gegants de l'escola del Tret Mata, el Martí i la Carme, de Porreig, i acompanyats per la banda de l'Escola Municipal de Música de Porreig, faran aquesta darrera ballada per cloure aquest acte festiu on han nascut, per dir-ho d'alguna manera, dos gegants nous al poble de Porreig, en Roure i la Marieta. Si ja ho he pogut, doncs començarem. Esteu a punt, bona. Ara si podeu, sí. Va, estem a punt tots, doncs. La Rita i en Marçal, sobretot, que vagin acompanyats, eh? Amb gent al costat. Vinga, quan vulgueu, doncs la banda, ja tenim els gegants preparats, en Roure i la Marieta, qui els agafa? Va, a veure. Vinga, estem a punt. Preparats. Els gegants els tenim
tots a punt, doncs quan vulgueu. Quan vulgueu, doncs amb les ballades, vinga. Sí, és veritat. Com és tradició també amb una trobada gegantera, volem obsequiar a la gent que ens han acompanyat amb un record d'aquesta trobada. Per tant, si ens ve un representant dels gegants de Porreig, li farem entrega d'un obsequi per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per nosaltres. Qui pujarà? Dels geganters de Porreig? Apa, moltíssimes gràcies. De l'escola Bressol Estel, també un representant, sisplau. De l'escola Bressol, si puja algú, sisplau. Ja tenim aquí el representant de l'Escola Bressol L'Estel, moltíssimes gràcies. També algun representant de l'Ajuntament, que sabem que també hi és, si vol pujar. No sé si tenim a l'Elisabet per aquí. Ah, ja veig que hi ha l'alcalde, i l'alcalde, bueno, és igual. Pugeu tots dos. Carai, i el Jesús, bueno, ja... Sí, podeu pujar tots, eh? Molt bé. Gràcies, eh? Moltíssimes gràcies. Bé. No. Hi ha també un representant de l'Escola de Música. Farem encara una altra ballada amb els gegants de Porreig i els seus grallers i gralleres i els altres gegants, doncs, si s'hi volen apuntar, també s'hi poden apuntar. O bé en Guitó, el director, ja el tenim aquí. Fantàstic. Sí. Doncs vinga.
En Guitó també un obsequi de la trobada d'avui, moltíssimes gràcies. Vinga, Mercès. Gràcies. Bé, guardarem els records pels que van dir en un primer moment que podrien venir. A l'escola Sant Martí, és veritat que van dir que també hi haurien alguns representants. La Sara, ja la veig. Fantàstic. Gràcies, Sara, també per ser aquí, amb una colleta d'alumnes. Molt bé. Ah, hi ha la Sandra, també. Bueno, doncs vinga. Moltíssimes gràcies. Em sembla que no em deixo ningú, per tant, ara els geganters, quan vulgueu, doncs, doncs preparats per ballar. Endavant amb les gralles, vinga, quan vulgueu podeu començar. Gràcies. No sé si voleu fer un altre i no esteu cansats, vosaltres mateixos, eh? Vosaltres contents de veure-vos a ballar. Sempre ens agrada veure ballar els agrans, i els petits encara més. Vinga, un altre, encara ens en regalen un altre. Ole! Fantàstic. Avui han nascut dos gegants nous a l'escola, en Roure i la Marieta. Estem molt contents perquè realment era una necessitat que ja feia algun any que l'havien detectat. Teníem a la Rita i en Marçal, que eren uns gegants molt bonics, molt estimats, que ens han fet gaudir molt,
però que en realitat el seu pes era excessiu per l'alumnat de cicle superior. I llavors ja feia temps, bueno, es va fer un primer arranjament substituint tota l'estructura de fusta per una de més lleugera, però malgrat fer això continuaven sent molt pesats. I al final, doncs, des de l'any passat, va sortir doncs, la iniciativa de tirar endavant uns gegants. No? I doncs, amb la participació de tothom, perquè des dels més petits que ja han estampat les mans del davantal fins als més grans que van moldejar en les primeres fases al cap del gegant i la geganta, doncs, tothom hi ha participat. I la veritat és que estem molt contents, perquè diríem l'escola nosaltres l'entenem com... bé, nosaltres som una entitat més del poble i ens agrada participar de tot allò que es fa al poble i pensem doncs, que tenir uns gegants i tan bonics com aquests doncs, farà doncs, que també les festes del poble siguin més lluïdes i al final doncs, el que volem és això, no? Que la gent participi, que la gent estigui vinculada doncs, a la cultura, a les tradicions, a les festes d'aquí Porreig i això, doncs, que estem satisfets i contents. Hola, soc de l'AMPA, jo em dic Marta Codina i bueno, soc com a representant, soc membre de l'AMPA i aquests gegants, la idea pues, és això, no? Que aconseguir que pesessin menys perquè pels nens de sisè realment era difícil poder-los aportar tot un passacarrers del poble i la gràcia és que ells els disfrutin. La idea va sorgir ja fa uns 2 anys, nosaltres vam contactar amb la Montse i el Toni, que són la gent que es dediquen a fer gegants, i llavors el curs passat on hi van participar els nens que actualment estan fent primer d'ESO a l'institut, més nens de la nostra escola, es va fer un taller, ells van participar en l'elaboració de diferents sessions per la formació dels CAPs, van fer tallers en fang, amb cartró, venien aquí a la Montse i el Toni els divendres i els ajudaven, i també ells van col·laborar doncs, fent els dibuixos i aportant una mica la idea del que ha sigut la resolució d'aquests gegants. Llavors la Montse i el Toni se'ls van emportar al seu taller i van acabar la finalització. Bé, en la realització dels dibuixos hi van col·laborar tots els nens, des de P3 fins a 6è, que actualment, vull dir que era l'any passat a l'escola, i en la intervenció de col·laborar amb l'elaboració dels CAPs, doncs devien fer els nens de cicle superior. No, en realitat ha sigut una mica la resolució de tots els dibuixos que han fet els nens, doncs les idees que més s'han anat repetint, doncs han tret la idea general per la construcció dels gegants, per la seva imatge. per l'elecció dels noms, doncs primer van fer unes votacions per cada classe i llavors en va resultar uns noms de cada classe en els quals els pares hi vam participar i bueno, ha sigut una mica en conjunt, els hem triat entre tots. Va, de moment les sortides són aquí al poble perquè realment és complicat, no tenim de moment mètode de transport i realment és algo que s'ha bueno, de respectar perquè ha de durar molt temps i no, de moment les sortides són aquí, no anirem a l'exterior. Per Sant Martí, tots a ballar a la plaça perquè us estarem esperant per disfrutar molt. Bé, doncs avui estem aquí a la inauguració dels gegants, és un dia que ens fa especial il·lusió perquè és una feina de molt de temps, de molts tallers amb la canalla i finalment hem aconseguit l'objectiu que era fer uns gegants macos perquè els gaudissin i perquè els disfrutessin. I com a nous projectes de l'AMPA, comentar que aquest any ens hem centrat molt en el tema dels patis, volem millorar els patis perquè siguin més coeducatius, més igualitaris i la veritat és que estem engrescats amb això, intentarem fer algunes jornades de patis perquè els pares hi participin, des d'aquí els animem a que ho facin, que col·laborin i comentar també que estem molt contents, aprofitar aquest moment per comentar que ara fa poc es va fer a nivell de Consell Comarcal es va adjudicar una sèrie de pressupostos que parteixen d'una proposta que es va fer des d'aquí, des de l'AMPA i des de l'Escola de Porreig, i ens han concedit ens han concedit una ajuda de 5.000 euros
on, que serviran per poder col·laborar amb d'altres escoles i que tinguin packs per facilitar que nenes amb una, nens o nenes amb una malaltia de llarga durada puguin estar i impartir classes tot i que estiguin a la distància. I volíem dir-ho perquè estem molt orgullosos, perquè des d'aquest AMPA i des d'aquesta escola hem sigut grans impulsors d'aquest projecte i també és una realitat aquest any, o sigui que estem molt contents per tots aquests aspectes. I res, tornar a agrair a tothom que ha vingut, als gegants de Porreig que han apadrinat els nostres gegantons. Llàstima que no han pogut, per temes logístics, finalment els de l'Ametlla poder venir, però també els de la Bressol, l'Escola de Música, agrair a l'Ajuntament la seva col·laboració i això, i a l'escola per la predisposició. I res, felicitar l'AMPA també, perquè crec que també és merescut, felicitar l'AMPA en aquest moment, perquè són molt macos aquests gegants i tots els projectes que es trencaran de cara al proper any. Gràcies.